Muntem una estona que Déu-n'hi-do. Uns paisatges espectaculars. Muntem una estona que Déu-n'hi-do. Moltes pedres, pujades, baixades, arrels, llocs complicats, estrets, tenies que ajupir-te per passar. És difícil. Vaja. Anem a fer la ruta de los misterios negros. La gruta Dona Tal està allà mateix, vull dir que deixarem el cotxe aquí. Allà tenim la Lagoa do Negro. I no sé si ens podem acostar, però jo diria que no té res. Aquesta és una ruta relativament fàcil, d'uns 5 quilòmetres, que cal seguir com totes les rutes que he estat veient aquí a les Açores, les marques grogues i vermelles. L'important d'aquesta ruta és la vegetació que hi ha. I la quantitat d'ocells que hi ha, tot i que no es veuen gaire. Abans hem estat a les Furnes d'en Xofre i quan arribàvem estava plovent, després s'ha posat núvol, ha tornat a sortir el sol i ja no ha plogut més, però està tot ennuvolat. Sí, bueno, no sé si és molsa, Sembla. Sembla com molsa, però Exacte. són herbes curtes, verdes I toves. i toves Suau. i suaus. Algun qualificatiu més? Mata. I mates. Per què? She left her home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her. Menys. Ui, Neus, ara entrem a la selva, Entrem a la selva. Uns paisatges espectaculars, és brutal. So the same, yeah, she does not know. Everything she got from her. You got time, and you know what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you'll regret it all too much. Just wait. Aquí has d'anar saltant les arrels, She got time, and she knows what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems. Anem a veure la Lagoinha do Valle Fundo, a veure què és. La dificultat d'aquí, del camí, són les arrels que estan... Són les arrels que hi ha per aquí que impedeixen caminar amb gust. Ah! Podeu vindre? La Lagoinha do Valle Fundo.
Està tot plegat d'arbres així, tots plens amb molsa i tètrics. Sí, semblen d'una pel·lícula d'aquestes del Harry Potter o... Bastante por Ajuda? Estem passant ara un tros després de la senyal 3, que Déu-n'hi-do. Això sí és fàcil. Que venga no sé quién y se lo mire. Portem una estona que Déu-n'hi-do. I és complicada. Aquesta és la... em fa l'efecte que serà la ruta vermella i única que farem arrotejant. Quin tram! Dels més difícils que hem fet. Difícil perquè era tot pedra, arrels, pujades, baixades, tenies que enganxar-te a les branques d'arbres. Complicada. No és recomanable per segons qui. I de fàcil no té res. Home, un muntanyer que sigui expert, doncs això ho farà corrents inclús, però no és fàcil, no és fàcil.
where it seems that love will come around. So don't stay. You regret it all too much. Just wait. Hem travessat aquí darrere el pal dels 5 quilòmetres, o sigui que ja en teoria queda res. Moltes pedres, pujades, baixades, arrels, llocs complicats, estrets, tenies que ajupir-te per passar. És difícil. Everything you got, you got. You got time, and you know what. Almenys aquesta ja anem per una pista impracticable per vehicles, però per persones encara pots anar fent alguna cosa. Doncs ja estem baixant i ja suposo que no deu quedar gaire. A veure si hi ha una punyetera vegada calant. Que més que un camí sembla la llera d'un riu. Mother's scared to leave her all alone. Hola. She got time, Hola. and she knows what to figure out. I ara plou. The scene in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay. Bueno, estem a uns 300 o 400 metres del pàrquing. És l'hora de fer el resum i el resum ens diu que és una ruta difícil. Sí que el primer quilòmetre i mig és en pujada i el darrer quilòmetre i mig tampoc té gaire complicació. Al mig, a partir del quilòmetre 3 fins al quilòmetre 5, és molt complicat. És molt complicat perquè són diferències d'alçades importants, pujades així que has d'escalar, arrels, moll, branques, així que rodegem avui des de la ruta de los Misterios Negros a la illa de Terceira, a les Açores. Declaro que aquesta ruta és difícil i una mica complicada. Fins la propera. Regret it all too much. Just wait.